Bé, bona tarda i donar la benvinguda a tothom. La Gemma parlava de ruptures i continuïtats. Ruptures sempre n'hi ha perquè hi ha canvis, perquè hi ha necessitat d'adaptació, però la continuïtat és evident. El que compartim només ella i jo ja penso que forma part de l'ideari del centre. I aquest ideari i aquesta permanència de valors és el que conforma el Balmes. I ella ja ha parlat del Balmes. Jo tenia pensat dir que no ens referim a l'Institut Jaume Balmes, sinó al Balmes. Perquè la naturalitat i l'espontaneïtat i la quotidianitat penso que és el valor essencial d'aquest centre i és el que li dona vida i sentit. Com bé deia, l'any 1995, que es va celebrar el 150è aniversari, es va fer una compilació i una revisió històrica profunda que es va plasmar en un llibre esplèndid, però va ser sobretot un punt d'inflexió per prendre consciència del valor del patrimoni del Balmes, no només en si mateix com a institució, sinó en la història educativa del país. Aquell va ser un primer moment del qual van sorgir un munt de necessitats que aquests darrers 25 anys hem intentat anar acomplint. Tal com ha sortit el vídeo, l'any 2001, amb el senyor Pere Cuevas com a director del centre en aquell moment, es va fer una sessió de part del fons bibliogràfic del Balmes a la Pompeu Fabra. Des de llavors el lligam amb aquesta institució només ha donat que fruits. L'alumnat hi pot anar a fer recerca, a consultar, igual que tots els membres de la comunitat educativa del Balmes. Després, l'any 2015, érem conscients que l'arxiu de l'institut estava en vies de malmetre's, tintes que s'esborraven, papers que s'estaven deteriorant molt, i amb l'ajut en aquell moment del senyor Enric Cobo, només baixar l'arxiu va ser immediata la consciència de que s'havia de preservar aquell arxiu i vam aconseguir fer la cessió de l'arxiu a l'Arxiu Nacional de Catalunya. Aquesta cessió i aquest conveni també ha deixat una relació fructífera. Penseu que l'institut en moltíssimes ocasions, des d'historiadors a familiars, hi ha un munt de gent que sempre ens ve a demanar expedients acadèmics, si hi ha alguna cosa d'algun avantpassat, d'alguna persona que ha estat prominent. I, juntament amb l'Arxiu Nacional, que ha fet tota l'endreça i digitalització perquè no es perdés aquest material, és qui permet que pervisqui aquest arxiu. Més tard, una vegada ens vam incorporar a la xarxa d'escoles històriques, vam començar a veure com podíem preservar, catalogar, endreçar, fer inventari de tot el que hi havia en aquests centres, amb l'ajut de l'IMEC i de la Direcció General d'Arxius, Biblioteques i Patrimoni. Vam aconseguir començar a catalogar tant material didàctic com aparells, tot el que hi havia en el centre. Som conscients que s'ha perdut multitud d'objectes amb els trasllats i amb les diferents transformacions en els edificis, però tot i així s'ha pogut preservar una gran part d'aquest patrimoni. L'any 2007 vam fer la presentació. És un resum que gairebé fa vergonya d'escuet, donada la rellevància. Però és que volia, més enllà de parlar del patrimoni i del valor històric del Balmes com a institució, volia explicar una mica què suposa per mi o què ha suposat per mi. Jo soc exalumna del Balmes i gairebé tota la meva carrera professional ha estat al Balmes. Vaig tenir la sort de poder-hi entrar molt i molt jove, primer com a professora, després coordinadora pedagògica, cap d'estudis i finalment com a directora. I tot i que realment els moments són diferents i les responsabilitats són diferents, és evident que hi ha un fil conductor. Vèiem un grup d'exalumnes
però és que hi ha 2 o 3 promocions que cada 2 o 3 cursos ens visiten, s'asseuen, recorden, i penso que això és el que perdura, i no és només amb antigues promocions, sinó que em sembla que actualment també és així. Jo el veig com un centre viu, dinàmic, proactiu, que sempre està en un equilibri difícil, no sempre fàcil, entre la tradició, el prestigi i la necessitat d'adaptació i canvi, més aquests darrers anys, canvis normatius, la Gemma ja els ha comentat, canvis de plans d'estudis, però tot i així la institució és tan forta que permet aquesta continuïtat del que és essencial. I jo volia parlar de 3 valors que la Gemma també ha apuntat, que per mi són fonamentals per l'esdevenir del centre. D'una banda, la tasca educativa i l'alumnat com a prioritats fonamentals. El claustre en aquests darrers 25 anys pràcticament ha canviat en tota la seva totalitat, però el treball en col·laboració, l'aprofitar activitats, projectes que vèiem en professorat, fins i tot algun professorat que jo havia tingut com a alumne, ha fet que aquests canvis constants de professorat no hagin estat un obstacle per poder seguir amb el projecte educatiu. Agrair moltíssim el claustre perquè realment ha tibat en moments fins i tot difícils en què no ha deixat de fer activitats i de pensar sempre en l'alumnat. I sovint hem esdevenir model per a aquest alumnat, despertar vocacions, i com deien en el vídeo, el que perseguim és alumnat crític, conscient, amb ganes d'aprendre i de gaudir de l'aprenentatge i que trobin un lloc cada un al seu en aquest món en el que vivim. D'altra banda, la creació de comunitat, de sentiment de pertinença, també n'ha fet referència. Aquí agrair moltíssim a tots els estaments. Penso que el que hem aconseguit aquests darrers anys és una col·laboració sincera en la que es pot dissentir, en la que es pot opinar de maneres molt diferents, però que sempre per sota hi ha un respecte al treball de l'altre i unes ganes, finalment, i hi tornem, de que la tasca educativa i la formació de l'alumnat sigui el prioritari. Agrair moltíssim a l'AMPA, a les famílies, al professorat del centre, al personal d'administratiu i serveis, perquè penso que hem fet comunitat. Que hem establert xarxes de relació més enllà del que és l'aula, que ens hem conegut i hem tingut ganes de veure i escoltar l'altre, i això ha teixit relacions que van molt més enllà de les que en principi un centre educatiu implica. D'altra banda, s'han potenciat per totes bandes activitats transversals. N'estem sumament orgullosos. Activitats amb alumnat des de primer d'ESO fins a segon de batxillerat, dins i fora del centre, amb festes, famílies, professorat, i tot això dona valor a ser del Balmes. La gent en té ganes de dir-ho i d'expressar-ho, i això ens fa sentir sumament orgullosos. El professorat ha posat tota l'energia en aconseguir que aquest alumnat tingui una formació integral i com a ciutadans, que és la tercera prioritat. És un centre pioner en molts àmbits, amb projectes en l'àmbit de la salut, amb dona i esport, amb l'àmbit de medi ambient, vam ser de les primeres escoles més sostenibles. Hem fet un munt de projectes, hem col·laborat amb altres centres, hem ajudat a fer auditories amb escoles i instituts. A nivell de participació ciutadana i voluntariat, també va ser pioner amb l'aprenentatge i servei comunitari. I que em podria dir algunes, però és que me'n deixaria moltíssimes, de la quantitat d'activitats que el professorat ha planificat i ha fet seguiment per tal de que tots els alumnes trobessin algun espai en el que se sentissin còmodes i poguessin trobar focus d'interès. Les Olimpíades de Biologia i Geologia, l'Helena Ubach, que després parlarà com a exalumna, va guanyar les Olimpíades de Biologia i Geologia, les proves cangur,
concursos de jocs florals, lectura en veu alta, creadors en residència, anades al teatre, anades a concerts, infinitat, debats, concursos filosòfics, de fotografia matemàtica, el disfressa el teu llibre, els contes i els divendres a l'esprint. I tot això no hauria estat possible sense aquest rigor i aquesta consciència docent per part del claustre i, evidentment, l'acompanyament de les famílies i l'entusiasme de l'alumnat. Bé, aquests gairebé 30 anys que he estat al centre, més enllà de com a exalumne, és evident que han suposat moments de moltíssima feina, però també d'una gratitud i d'un creixement personal i professional enormes. Només veient la gent que hi ha a la sala penso que es veu aquesta transversalitat i aquest pòsit que deixa haver passat pel Balmes. Ha estat un orgull, ha estat un plaer, i dic que ha estat, però segueix sent, perquè la vinculació amb el Balmes perdurarà per sempre. Moltes gràcies.